però repàs a les dades que ens deixa la Covid-19 en un diumenge plujós a les comarques meridionals. Segons les dades del Departament de Salut, aquest dissabte han mort al Camp de Tarragona dues persones per coronavirus. La xifra total a la demarcació s'enfila fins a fregar ja les 400 defuncions des de l'inici de la pandèmia. A les Terres de l'Ebre, però, fa més d'una setmana que no hi mor ningú per la malaltia. Pel que fa al nombre de contagis, s'han registrat més de 2.000 positius i més de 13.000 sospitosos de ser-ho. S'han donat ja prop de 1.000 altes en el que portem de pandèmia al Camp de Tarragona i també a les Terres de l'Ebre.